carrera, ¿eh? Entró, bueno, yo mira pupula, pupula mira y pup salta, mira agua y pupula aquí, mira agua y pupula, si veus ho veus i puc fer moltes coses, però ara necessito pujar. No passa res perquè mira, no passa res perquè pues perquè mira agua amb les magia. Vamos. Tu ja estàs aquí volant. Entres quan no està la mar. Llavors...